a totes les víctimes que fa un any van patir aquest atemptat cruel, inhumà, i que pretenia trencar la cohesió social a casa nostra. I malgrat el dolor i la tristesa que encara avui sentim, no se'n van sortir. Els bombers i les bomberes sempre estarem al costat de les víctimes, víctimes de la fatalitat, de la violència o de la repressió. Un agraïment als cossos d'emergències, un agraïment al conseller Joaquim Forn. I gràcies perquè en els moments més foscos que vam viure després de l'aplicació de l'article 155 i de l'empresonament i de l'exili, la vostra veu hi va ser sempre. I en especial de l'actuació dels nostres servidors públics, els cossos d'emergències, els sanitaris, els bombers, els Mossos, tots els cossos, tots els servidors públics que van haver d'actuar en aquells dies tan durs. Els Mossos van desarticular la cèl·lula en 72 hores i van fer una política comunicativa excel·lent, perquè nosaltres treballem per una república dels drets i de les llibertats de tothom, dels qui la volen i dels qui no la volen. El cos dels Mossos d'Esquadra ha de ser un exemple, ens ha de tornar a fer sentir orgullosos, ha de ser garant dels drets i de les llibertats i ha de ser un garant de la llibertat d'expressió.